Bueno, ha estat un partit molt disputat, on evidentment nosaltres la primera part hem fet una defensa molt zonal, intentant que el Tossa no tingués la pilota, intentant obligant els envells a llançar en llarg. És un equip que no se sent massa còmode quan no pot tocar, i en certa manera penso que tàcticament l'equip la primera part ha estat impecable. Sí, perquè la veritat és el sistema, el control de pilota l'han tingut vostès, i el Tossa, sin embargo, prou feina a la talla de dalt. Bueno, en certa manera, el Tossa el que propaga moltíssim és, proposa moltíssim i llavors doncs, arriba amb molta superioritat. Nosaltres hem de ser capaços d'intentar doncs, contrarrestar això en base a una bona col·locació defensiva, intentant evitar que ells tinguin doncs, la seva millor virtut, que és la posició de pilota. Nosaltres hem de ser capaços d'això i a la segona part hem portat el partit un terreny més ens interessava a nosaltres. Hem intentat treure una miqueta doncs, aquesta pressió per part del Tossa i intentar nosaltres tenir més la pilota en mig camp i generar espais i amb la necessitat d'ells de buscar el gol, doncs nosaltres l'hem trobat primer, no? No, va dir que la segona part ha sigut, tant per als altres, ha sigut millor que la primera part, eh? Bueno, la segona part ja ha hagut un altre partit, no? La primera ha estat un partit doncs, molt tàctic, la segona part ha estat un partit on realment nosaltres hem participat més amb la pilota, l'hem tingut més, i bueno, els hem fet doncs, el gol i hem tingut 3 o 4 arribades bones que també podien haver sigut bones, no? I llavors, doncs, bueno, al final quedes amb el regust, no? Perquè estaves un 0-1 i al minut 90 t'empaten. Però bueno, penso que és un resultat bastant just, vist l'ho vist durant tot el partit. No? És curiós perquè tots els partits de regional, primera divisió, segona, tots marquen al minut 80, al 90, al temps de descompte. Bueno, a vegades tu no saps ben bé el motiu. Els gols només venen donats moltes vegades doncs, per errors, si no, no hi hauria gols en el futbol. No? I en aquest cas, doncs, jo penso que tant el nostre com el seu ha estat 2 encerts per part dels volanters, no? Una molt bona rematada per part del Tossa i un molt bon gol nostre d'en Martín, no?